Una de les decisions és aprovar la modificació urbanística i concedir llicència d'obres per al tema de l'illa del teatre. És a dir, desencallem el tema de l'illa del teatre després d'haver negociat amb tothom amb qui s'havia de negociar, amb el BBVA, amb tothom que hi estava implicat. Hi haurà una sortida provisional de l'aparcament que està tocant en el carrer dels Dolors per a la zona del Firal. Hi haurà un pas de vianants que no podrà estar obert el mateix dia de la inauguració de la plaça Mercat Provisional, però vaja, no diferirà gaire la data d'inauguració, un pas de vianants suficientment ampli com per poder-hi accedir tranquil·lament de moment, i quan vagi avançant doncs, la construcció d'aquest aparcament que està a tocar al carrer dels Dolors, doncs llavors tindrem una illa del teatre absolutament emporlanada on es podrà travessar i on es podrà passejar. L'urbanització definitiva està pendent de què es farà el lloc on en aquests moments hi ha la plaça Mercat Provisional, i per tant les obres que fem ara s'han de considerar provisionals, però sí que estarà obert el pas, i nosaltres ho considerem molt important perquè creiem que això contribuirà també a dinamitzar tota aquesta zona alta del Firal, per dir-ho així, que ho necessita molt, i també a millorar doncs, el funcionament de la plaça Mercat Provisional. Això per un cantó. L'altra cosa que hem aprovat és l'inici de les obres hem concedit la llicència d'obres i, per tant, l'inici de les obres de la plaça Mercat actual per convertir-la doncs, en una nova plaça Mercat. Dilluns començareu a veure maquinari de gran tamany que comencen a treballar al voltant de la plaça. No s'enderrocarà de moment la plaça, sinó que el que van fent doncs, és posar micropivotacions per garantir l'estabilitat del terra, i després doncs, probablement el mes d'agost o així doncs, veurem l'inici de les obres d'enderroc de l'actual plaça Mercat. Seguim estrictament el calendari. Hi ha hagut un petit retard en la inauguració de la plaça Mercat Provisional, però bueno, durant la primera quinzena de juliol heu de considerar, i d'acord amb els placers, és a dir, ho farem absolutament d'acord amb els placers, heu de considerar que hi haurà la inauguració de la plaça Mercat Provisional. Estem preparant alguna festa probablement a la nit i probablement amb cambes que ens han ofert els placers, i per tant un dia que els olotins penso que val la pena que vinguin i que s'acostin a la plaça Mercat, perquè estarà molt bé. No coincidirà estrictament amb el tema de l'illa del teatre, però seran dues o tres setmanes només de decalatge, i això, i començar a veure que es construeix doncs, la nova plaça Mercat. I una vegada més demanar ja disculpes a tots els ciutadans, perquè realment hi haurà moltes molèsties, especialment en aquest primer tram que anirà de dilluns, dia 17 de juny, fins diguem Sant Lluc. És a dir, són mesos en què estaran treballant, en què aniran assegurant l'estabilitat del terra, tiraran a terra la plaça, després quan es dediquin a construir doncs ja no serà tan molest. Però tot i així, tant aquesta primera època com després, hi haurà trànsit de camions, hi haurà molèsties per la circulació en el carrer Molleres, hi haurà moltes molèsties pels veïns, i ja ho sabem, i en fi, intentarem minimitzar-les tant com puguem, però bueno, anem seguint el nostre calendari, que ja sabeu que la meva il·lusió seria que per Sant Lluc del 2014 poguessin tenir en servei aquest nou edifici, i de moment doncs anem apretant perquè això sigui així.